El passat divendres, el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, Damià Calvet, va assistir a la finalització dels treballs d'excavació del túnel de Tres Ponts a la C-14 i va aprofitar el viatge per visitar l'embassament de la Llosa del Cavall. I en aquest marc no es va voler perdre la cirereta del pastís de la Llosa del Cavall, el salt al buit des de 122 metres amb l'equip de Pangui.cat. D'entrada, no només sorprèn veure un conseller saltant, sinó també fent-ho amb pantalons de vestir i camisa blanca, però no va dubtar un moment en llançar-se al buit des de la que és la tercera plataforma més alta d'Europa. L'empresa que salti la iaia ofereix des del passat 1 de maig aquesta possibilitat gràcies a un acord de concessió amb l'Agència Catalana de l'Aigua de la Generalitat.